encara en l'última reunió no s'havia decidit. De tota manera, tingueu en compte, diguem, que independentment de les adhesions que hi puguin haver-hi, el fet que es presenta avui és aquest document, que aquest document, diguem, s'ha presentat a les Nacions Unides, o sigui que això és el fet, diguem, que en aquest sentit és important i que, com s'ha explicat aquí, diguem, es planteja a les Nacions Unides la situació del cas català, explicant, doncs, tots els aspectes des del punt de vista, doncs, històrics, polítics, la situació actual i els drets que en aquest sentit s'entén que té el poble de Catalunya per exercir aquest dret a l'autodeterminació i l'actitud de l'Estat espanyol davant d'aquesta situació. Això s'ha presentat i, per tant, dins de les Nacions Unides ja fa via, per entendre'ns. A dins de les Nacions Unides, amb una sola signatura, ja fa via. El procediment ja ha començat a Nacions Unides. Les adhesions que hi pugui haver ara no, ni siquiera necessàriament s'han de comunicar a Nacions Unides. Perquè ells amb una sola signatura en tenen prou per iniciar el procediment. Sí? Procediments, els tràmits posteriors ara que s'ha presentat la comunicació, és a dir, quant de temps té l'ONU ara per respondre a aquesta comunicació? Així, a grosso modo, ara ells o hi ha algú que ho tingui més clar? Ho explicaves ara? Ah, vale. Pues, a grosso modo, ara ells fan una revisió primer formal, que entenem que ja han passat els dies suficients per veure que no hi ha cap defecte formal i tal. Llavors, de moment ells no decideixen encara si l'admeten a tràmit o no. Ells ara això ho comunicaran a l'ambaixada d'Espanya, del Regne d'Espanya, a Brussel·les, no, a Ginebra, perdó, i perquè dongui, respongui, digui el que consideri adequat. Quan l'ambaixada hagi respost, es comunicarà als signants la resposta de l'ambaixada perquè diguin el que contraleguin, aleguin el que considerin. A partir d'aquell moment, Nacions Unides decidirà si admet a tràmit. O sigui, i a partir de llavors ja són tràmits interns, poden demanar tant al Regne d'Espanya com als signants, com a altres entitats que ells considerin documentació i el que sigui, i aniran resolent. L'últim pas està entre cap a l'any, una cosa, i solen tardar. Una altra cosa és que ells puguin accelerar-ho, no accelerar-ho, però vull dir, l'admissió a tràmit depèn d'això, al·legacions del Regne d'Espanya a través de l'ambaixada i contra-al·legacions o complementació d'al·legacions per part dels sol·licitants. Llavors sí que es reuneix un òrgan de Nacions Unides que decideix si l'admet a tràmit o no. Perdó, un any aproximadament. La possibilitat que l'admeti a tràmit? No, l'admissió a tràmit serà relativament ràpida. Una altra cosa és el que pugui tardar, per exemple, l'ambaixada a respondre, perquè això ja ha passat altres vegades, no respon a la primera, li han de requerir, li han de tornar a requerir, i llavors amb això ells retracen tot, perquè clar, vull dir, mentre no hi hagi aquesta resposta no hi haurà la nostra, i això... Per desgràcia, algunes ambaixades és una manera de retardar les coses. Però aleshores aquest termini diria que seria incompatible amb el calendari que té previst el govern per celebrar el referèndum, que el que sigui final de setembre. Si no, no tria un any a respondre. Clar, però ells poden fer actuacions, ells ja ho han fet en altres casos, poden enviar comunicats, o sigui, si ells ja veuen que hi ha una base i que s'està vulnerant els drets i tal, ells poden enviar una carta al govern d'Espanya, perquè és el que diem, perquè a Nacions Unides no hi ha una regulació, no és com el dret intern, que hi ha una llei que diu això s'ha de fer això i aquí aquest termini i aquest d'allòs, ells tenen com més llibertat per fer aquestes coses. Nosaltres esperem... Clar, és que tampoc és una comunicació, vull dir, ells aquí poden fer cartes, avisos, de dir, escolta, reuniu-vos, aquesta mena de coses, no és un procediment judicial, que hi hagi una sentència al final. De tota forma, el que seria brutal seria la pura acceptació de tràmit d'aquesta comunicació. Sí. Perquè seria un cos d'alerta molt important a la marca dels principis.
seria un toc d'alerta molt important i públic i des d'una institució reconeguda internacionalment de la manca de respecte de l'Estat espanyol als principis democràtics més bàsics, i en aquest cas el que es reclama amb aquesta comunicació, el dret a la autodeterminació del poble de Catalunya. Per tant, no hem d'esperar tant al final de tot aquest procés que durarà el que durarà de la comunicació, sinó que el que seria realment una fita molt important seria l'acceptació de tràmit d'aquesta comunicació, i això sí que està dins dels terminis en aquests moments que es contempla tant des de les institucions com des del govern de Catalunya. Sí, no, era per fer només un afegitó. Això s'entrega al secretari general de Nacions Unides. I el secretari general de Nacions Unides, en funció de la documentació que rep, tramita o no tramita, o fa o deixa de fer, o insta, o truca, o demana, o fa el que li sembla. Ho dic perquè això no és un procediment judicial on ja el procediment està preestablert de què és el que ha de passar. Ha de passar el que li sembli que ha de passar al secretari general de Nacions Unides quan li fem el comunicat. Si aquest senyor actua i reacciona, com molt bé deia l'Isabel, ja, l'èxit ja és, i és aquest. Dius, escolta, el secretari general de Nacions Unides es posiciona d'aquesta determinada manera davant d'aquest fet, enviant els papers a l'ambaixada de no sé on. Bueno, doncs ja s'ha posicionat. Ja està. Josep, volies comentar alguna cosa? Gràcies. I en tot cas, jo el que sí que voldria dir és que això no interfereix per res amb el full de ruta que pugui dur a terme el govern de la Generalitat. O sigui, aquest és un procediment d'internalització del conflicte, com molts altres que està, com ja ho ha dit el Pau, com molts altres que s'estan fent des d'altres àmbits de d'allòs, i per res el procediment o el full de ruta que porten a terme les autoritats catalanes estan en absolut supeditades o no al devenir que pugui tenir en el seu de les Nacions Unides el devenir del procediment d'aquesta presentació. O sigui, no hi ha una supeditació d'una a l'altra.